llunyà. Núria Pòrtoles ha quedat més per sentència de insistència per part dels Mossos de les acusacions de col·laboració amb banda armada. La defensa argumenta que no hi ha ni una sola prova i que l'extracció d'una innocent llibreta, la famosa llibreta blava, és l'origen de la paranoia policial. No hi ha hagut cap sorpresa i ara cal esperar la sentència. Havent-se conclòs el judici a l'Audiència Nacional, des de l'Assemblea de Suport a Núria Pòrtoles volem fer evident els següents aspectes. En la qualificació final, la Fiscalia ha reiterat la sol·licitud de pena de presó de 5 anys per Núria Pòrtoles, tot i que després de les proves estem més convençudes que mai que la sentència resultant d'aquest procés serà absolutòria. L'advocat de la defensa, Benet Salellas, ha insistit en el fet que cap dels presumptes membres del grup terrorista italià ha estat condemnat per pertinença amb banda armada i que l'única persona processada ha estat absolta per tribunals italians. Extrem que desmunta l'existència de cap grup terrorista. La Fiscalia no ha pogut rebatre en cap cas els arguments adduïts per la defensa. Per tant, la pràctica de la prova s'ha basat només en els adhesius i pòsters que hi havia al centre social on va ser detinguda Núria Pòrtoles, sense que s'hagi aclarit quins eren els elaborats per ella. Per tot això, creiem oportú manifestar que un cop més s'ha demostrat que aquest és un procés polític per la ideologia de Núria Pòrtoles i per tant estem més convençudes que mai que la sentència haurà de ser absolutòria. Ara ens pertoca, doncs, exigir la responsabilitat oportuna als Mossos d'Esquadra i als seus responsables polítics per haver imaginat una causa per terrorisme on només hi havia solidaritat. Finalment, volem condemnar l'actuació policial que ha carregat amb molta violència contra centenars de persones que estaven concentrades a Madrid per exigir la llibertat de Núria Pòrtoles i que ha suposat a la pràctica la detenció de 6 persones i diversos ferits i contusionats. Núria Pòrtoles, absolució!